El que hauria de ser una notícia celebrada, sobretot doncs, per el temps, no? I els anys d'endarreriment d'aquesta posada en marxa del corredor mediterrani, no acaba de ser del tot completa. De fet, els horaris, la proposta horària, la proposta també de cadència d'aquesta línia pel que fa al servei de transport de passatgers, no ha sigut tinguda en compte per part de Renfe, en la taula mixta on realment aquest debat i aquest document es porta. El que sí que farem serà des d'aquí, des de la demarcació, també com hem fet a les Terres de l'Ebre i com farem també des d'aquí al Camp de Tarragona, és pressionar al màxim perquè els horaris i sobretot les franges que s'havien compromès a respectar i a posar en funcionament siguin en aquest sentit a favor dels usuaris, sobretot del transport públic. De fet, també el que fem és instar, i així també ho hem acordat amb el Departament, a la convocatòria del pacte del Camp de Tarragona pel que fa a les infraestructures, perquè hi hagi una trobada amb els alcaldes de la demarcació i posem en comú una resposta davant d'aquesta situació que ens trobem d'indefensió, una situació on no s'ha tingut en compte aquesta proposta horària i acabem perdent freqüències, acabem perdent trens i acabem perdent els compromisos que l'Estat, i en aquest cas Renfe, feia sobre aquest servei. Haurem de quadrar les agendes, s'hauran de quadrar les agendes dels diferents alcaldes que són presents en aquesta taula del pacte, però el que farem és que sigui de la forma de la celeritat màxima. Si pot ser aquest mes de gener, millor, i no que hàgim d'esperar al mes següent. Així és, serà un dels temes, sens dubte, d'aquesta trobada arran de la convocatòria del pacte. És a dir, que hi hagi, tal com apuntàveu, aquesta disjuntiva en quant als horaris, de quan una infraestructura nova, que a més arriba tard, que arriba amb uns endarreriments, però que de fet, escolta'm, ja es posarà en funcionament, era desitjada pel que fa al tema de mercaderies, però que no pot anar en detriment del servei que puguin donar als usuaris, que en part també són els que realment han d'acabar a fer ús d'aquesta infraestructura.